quan el rector Orgullol em va invitar, a proposta de la directora del departament en aquell moment, la professora Maria Rosa Virós, jo estava als Estats Units i em van demanar que vingués per ajudar-los perquè s'anava a establir uns nous estudis de ciències polítiques i administració pública, i com que jo havia començat un programa de polítiques públiques als Estats Units, a Hopkins, que és bastant conegut, em van dir si els podia ajudar a aquest tipus de reflexió sobre el futur d'aquests estudis aquí a Catalunya. Molt positivament, ha sigut una experiència molt interessant, molt estimulant i molt positivament. Ha sigut una experiència molt valuosa perquè jo estic acostumat a una cultura acadèmica diferent, la dels Estats Units, on he passat molts anys, i el contrast va ser molt interessant i molt estimulant. Bueno, la part que a mi em correspon és desenvolupar sobretot la part de polítiques públiques i socials, en el sentit de tots els temes de l'estat benestar. És l'àrea que a mi se'm va demanar que desenvolupés, és nova, no sols a Catalunya, sinó a Espanya i, en certa manera, a Europa, i ha sigut l'àrea de recerca i de docència meva. Trobo elements molt positius aquí, i menys als Estats Units, i a l'inversa. Per exemple, què és el positiu? Home, que l'estudiantat sempre és l'expressió de la cultura del país. I la vida intel·lectual i cultural de Catalunya és molt més rica que no als Estats Units. Jo crec que hi ha coses molt valuoses que, quant a Pompeu Fabra i Hopkins, són bastant semblants en molts aspectes, però hi ha una diferència de comportaments que es deu als factors que jo assenyalava, no? Que en un, la societat als 17 anys s'ha d'espavilar per la seva pròpia compte, a base de préstamos o el que fora, i en l'altre viu una casa fins que 32. Això em marca per vida. I això s'ha de canviar, això és fundamental. I que fa que l'estudiant d'aquí sigui menys participatiu que no el d'allà. Des d'aquest punt de vista agraeixo moltíssim, en primer lloc, als meus companys que m'han dit queda't, i jo, com que el problema que jo tinc és que no em sento que tinc 70 anys, doncs encantat de continuar. En fi, des d'aquest punt de vista continuaré com a mèrit i francament continuaré fent el mateix que estic fent ara. En realitat no hi haurà un canvi molt substancial en quant a la meva trajectòria intel·lectual.